En el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents que s'ha celebrat a la Fira 2 de Barcelona, tècnics de turisme, medi ambient i canvi climàtic de la Diputació de Barcelona han explicat com se serveixen de les noves tecnologies per gestionar millor i de manera sostenible aquests àmbits i han debatut sobre els reptes de futur. El coordinador de l'Observatori del Turisme a Barcelona, Damià Serrano, ha començat explicant què entenen per sostenible. En turisme, durant molts anys me'n recordo que hem fet com una evolució de modernesa i parlàvem durant els anys 90 i els principis d'aquest segle sobre el turisme de qualitat, o la qualitat i el turisme. La qualitat se'ns ha anat desapareixent, és a dir, la qualitat ha anat quedant-se íntegrament en el que és el turisme. No s'entén un turisme sense qualitat, és o no és. I en l'àmbit de la sostenibilitat és la nou adjectiu que nosaltres intentem reforçar a com es fa l'activitat turística avui en dia, no? De forma sostenible, no? El turisme és una activitat molt transversal, és una activitat que toca aspectes molt socials, la ciutat de Barcelona és una evidència, però també toca molts aspectes mediambientals i aspectes d'àmbit econòmic i de governança. I aquesta transversalitat obliga els que treballem en l'àmbit del turisme a poder utilitzar les eines més eficients i més intel·ligents, ara que parlem i estem en un expo de Smart, més intel·ligents per portar-nos cap a aquest objectiu, que és el que fem les coses d'una forma sostenible i intel·ligent. Des de fa un parell d'anys, els municipis incorporen mesures per fer front a les conseqüències del canvi climàtic. Carme Malcion és tècnica de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat. Una de les parts és la part d'adaptació al canvi climàtic. I això sí que la part de turisme és importantíssima, és a dir, com afecten les onades de calor, com afecten la menor pluviometria, per exemple, destinacions que són turístiques, entre cometes, com les que van a buscar bolets. El Berguedà, a l'època de bolets, clar, això els afecta. A Catalunya, molts hotels i establiments rurals han incorporat mesures d'estalvi energètic i les TIC ofereixen als tècnics molt coneixement sobre el comportament del turista. Ara, però, cal conscienciar-los que si a casa estalvien, quan fan turisme, també. El pensament estàndard del turista és: jo ja he pagat 250 euros o 300 euros per una habitació d'aquest magnífic hotel, doncs a tutti pleni, perquè a casa això sí que ho controlo molt bé i vaig a darrere dels nens, tanca la llum aquí, tanca l'aixeta a l'altra banda. No? En canvi, el comportament del turista és diferent. Ja podem fer moltes apostes per tecnologia, apostes per canvi de l'il·luminació de l'hotel, posant LEDs per intentar fer estalvi des d'aquest punt de vista. Ja podem fer modificacions en els taps de les sortidors de les aixetes perquè els difusors permetin gastar menys aigua. Podem fer moltes accions a nivell tecnològic per millorar el que és el consum turístic, però hi ha una cosa que està a la base de la piràmide de tot això, que és la conscienciació. I la manera de fer prendre consciència, que han trobat alguns establiments, és premiar el qui estalvia. Amb el mòbil es descarregui un QR, un codi QR que té dins l'habitació. Aquest QR el porta a una pàgina web, en HTML5, que li permet dir: aquesta està a la teva habitació, estàs a la 412, i aquest és el teu comportament de consum. I aquí tens uns objectius, i aquí entra la gamificació que tu deies. Si fas aquest comportament i arribes a aquest objectiu d'estalvi d'aigua, tindràs un descompte en el consum del bar o la cafeteria del propi hotel. De cara al futur, més o menys immediat, els tècnics apunten cap a dues direccions. D'una banda, asseguren que la nova normativa europea que vol descarbonitzar, digitalitzar i prioritzar el consumidor canviarà les regles de joc. El director d'innovació d'Enerbyte, Pep Sales, dona algunes pistes. Una de les innovacions que proposa el Clean Energy Package és les Energy Communities, que són comunitats d'energia que permetrien, si s'acaben legislant i després transposant, tot un municipi o tot un barri d'un municipi, si és un municipi més gran, convertir-se en una associació que fins i tot pogués accedir a gestionar la seva xarxa elèctrica de distribució, això està en discussió, però, per exemple, pogués agregar totes les seves plantes d'energia solar fotovoltaica, totes les seves bateries, tot el seu vehicle elèctric, i tots junts actuessin com un sol client davant de la companyia elèctrica. I en un futur més immediat, les TIC podrien evitar frau en els pisos turístics. Doncs una de les mesures, per exemple, de poder validar i evitar el frau, per exemple, seria a través de desenvolupar models sobre el consum energètic. No? Per tant, són qüestions que surten de l'abstracció d'utilitzar dades per anar a aplicacions concretes que poden ajudar a la gestionabilitat, en aquest cas, del turisme.
Però no només les noves tecnologies faciliten la vida a les grans ciutats, sinó també, i potser encara més, en els pobles, segons Carme Malcion. Perquè els entorns rurals són més dispersos, més separats, i a vegades et pots estalviar viatges en cotxe, et pots estalviar problemes gestionant-ho des d'un altre lloc centralitzat i dir, ostres, mira, pago la calefacció de l'escola que està a 40 quilòmetres, no? Vull dir que tenen molta utilitat.